Him who's eat food like the hero bitter, eats food like the hero of the air, but I love the hero of the sky. Only ours shall be where ours shall be. Soc Manel Ramada, director del grup de percussió Persecució Ensemble del Conservatori Superior de Música de València, i vos convidem al nostre concert el dia 18 d'abril al Palau de la Música, a la Sala de Cambra, dins del Festival Ensems. Anem a fer un programa variat per a grup de percussió i solistes invitats, en aquest cas veu i saxofó. I farem una estrena d'una peça d'una compositora valenciana, Clàudia Cañamero, anomenada Disinformation. Us esperem a tots i a totes al concert. Segur que vos agradarà.